Fa 2 anys es va inaugurar l'Hospital d'Olot, el qual disposa de noves tecnologies, unes instal·lacions més àmplies i nous serveis. Avui fem parada al servei de maternitat, on entrevistarem a 2 llevadores, la Montse Junquera, coordinadora de les llevadores a Sir Garrotxa, i la Lídia Coromines, cap d'unitat de sala de parts i hospitalització. Com a coordinadora de les llevadores, ens pots parlar una mica en l'organització doncs, de l'hospital a nivell funcional i dels serveis que oferiu? A nivell de primària, que la primària és tot el seguiment d'embaràs, tota l'atenció a la dona des de... De fet, és tota l'atenció a la dona des de l'edat reproductiva fins a la menopausa, no és només embaràs. Pues, des de primària el que fem és joves, tenim tarda jove, que funciona 2 dies a la setmana i es fa allà a l'Ideal, allà al local on era dels avis de l'Espai Sant Jordi. Fem xerrades als instituts i després fem seguiment d'embaràs, fem postpart, fem visites domiciliàries i menopausa actualment no en fem, però és un dels temes que també es podria fer. I quines són doncs, el seguiment que proporciona doncs, els obstetres i la llevadora en un embaràs de baix risc? En un embaràs de baix risc les visites són cada mes. La primera visita la fa la llevadora, que se sol fer sobre les 8-9 setmanes, 10, o més aviat millor, tampoc a les 4, entre 7 i 8 està bé. Després, la següent visita la fa el ginecòleg, al cap d'un mes, i després cada mes fan visita ginecòleg o llevadora. Amb un embaràs de baix risc és una visita de ginecòleg, 2 de llevadora, 1 de ginecòleg i 2 de llevadora. En total, unes 8 visites, més o menys. D'acord. Ens has doncs, comentat ara que a les 7-8 setmanes s'aconsella doncs, que la dona ja es registri per accedir doncs, a aquests serveis de maternitat. Mm. Quines vies tenen les dones doncs, per poder venir aquí a l'hospital i oferir els serveis? Les dones poden venir directament a l'hospital a demanar hora, a consultes externes, per primera visita de llevadora, o bé anar al seu metge de capçalera, que ell pot derivar-la també a consulta externa. És més ràpid anar ella directament a consulta externa, no hi ha cap problema. I des d'aquí a l'hospital s'organitzen doncs, totes les proves i totes les ecografies necessàries durant l'embaràs? Sí, quan ella ve a primera visita, nosaltres ja li organitzem la primera ecografia, la primera analítica, tot el del primer trimestre. Després, quan va al ginecòleg, ella organitza el del segon, la segona ecografia, la segona analítica. Cada professional, quan la veu, té, a cada visita hi ha unes tasques a fer. I després es van programant totes les proves i tots els anàlisis i tot el que s'ha de fer durant l'embaràs. I quin servei oferiu des d'aquí? Teniu doncs, classes prenatals, postnatals? Quines són doncs, aquestes competències de llevadora? Des d'aquí a l'hospital oferim classes prenatals, que n'hi ha al matí i n'hi ha a la tarda, exercicis a la piscina, que a l'hivern ho fem a la piscina de les Tries, a la municipal, a les Tries, i a l'estiu ho fem a la municipal. Vull dir que està cobert tot l'any, que els agrada molt. Vull dir, és un exercici a l'aigua que afavoreix molt, no? Perquè estan més còmodes, no pesen, els agrada moltíssim. I després fem, després del part, hi ha les classes postpart. Hi ha postpart i alletament, suport a l'alletament, que és tot un. És una llevadora que ho porta tot i fan una part de classe, és més com de consells postpart, i l'altra part és més d'alletament. Però tant pot donar-hi la dona que fa alletament matern com alletament artificial, no hi ha problema. Per tant, doncs, aquests serveis serien oberts doncs, a totes les dones? A tota la població. Molt bé. I es fan visites per poder accedir doncs, a sala de parts quan les dones estiguin embarassades i familiaritzar-se una mica en la infraestructura? Sí, un cop al mes tenim organitzades unes visites a sala de parts, que aquell dia només es fa visita a sala de parts. I s'hi poden apuntar dones d'aquí a la Garrotxa i de fora de la Garrotxa, perquè venen moltes dones a tenir el seu bebè aquí, a l'hospital, que no són d'aquí. Després hem obert un dia al mes una visita ja per tothom i s'apunten al punt d'informació o venen... La trobada és punt d'informació. Després es troben els dimarts a les 6 de la tarda, el dia que tenim pactats, que cada llevadora al seu consultori ja té la llista i ja pot informar la dona, i si truquen per telèfon també es pot informar sense cap problema, i després es fa una visita d'un parell, una hora i mitja, 2 hores, i es veu tot sala de parts, ensenyem l'unitat 4, que és on estaran ingressades, si es pot una habitació, la nurseria, o sigui, i fem una visita una mica per ubicar-los a l'hospital, no? A les instal·lacions.
Ens has citat doncs, sobre l'alletament matern. Està en el cas que últimament doncs, hi ha hagut notícies parlant doncs, que feu el lloguer dels extractors de llet materna i també teniu doncs, un banc de llet materna. Ens podries parlar una mica sobre això? Sí, el banc de llet materna l'hem començat fa 15 dies. Ja hem tingut gestants, no, dones que estan lletant, que han vingut ja a oferir la seva llet. Ara tornem a tenir aquesta setmana una altra consulta oberta i ja torna a estar plena, vull dir que en principi ha estat una cosa exitosa i és una manera altruista de donar llet per nens que la necessiten, com són els grans prematurs, nens que els han operat, que són bebès recent operats que no poden xupar i els donen llet materna per sonda o que tenen algun problema específic. I elles només venen aquí, fan una visita amb la representant del banc de sang, que és la que ho porta, i una llevadora, que fan la visita conjunta, li fan unes preguntes, un anàlisi de sang, els hi donen un kit amb un tirallets i uns pots per guardar la llet, i després hi ha un servei de recollida doncs, que els diuen que vindrem tal dia o passarem un cop al mes. I després elles no s'han de preocupar, elles treuen la llet, la congelen, la guarden i de tant en tant els hi van a recollir. I tampoc s'han de preocupar per la quantitat que en treuen. O sigui, si elles els anys sobren, no en guarden, si aquell dia no n'ha sobrat, no en guarden, no passa res. És gratuït, és altruista, és un servei molt bo, jo crec que és molt positiu. Molt bé, i això formaria part d'una doncs, de les millores que heu impulsat des de que us hem mogut doncs, a l'Hospital Nou d'aquí Olot. Sí, va ser una mica impulsada per les dones, perquè sempre l'impuls primer entre la dona i les dones, per les demandes que fan, perquè elles ho demanaven i després ho vam intentar lligar i no va ser gens difícil, no? Igual que el de lloguer d'extractors, que les dones també demanaven, perquè no hi havia cap lloc que lloguessin extractors, i a vegades el volen per una setmana o per un mes i no se'l compraran un d'elèctric. I ara també fa cosa de 15 dies o un mes que hem començat a llogar extractors i també és un servei que també ja funciona. Ja en tenim llogats dos o tres, vull dir que bé, molt bé. Molt bé, Montse, i per finalitzar ens podries parlar una mica doncs, del que voleu implementar en un futur pròxim sobre el registre dels nadons directament des de l'hospital? Això sembla que hauria d'estar implantat, però de moment anem una mica més lents. A partir de la setmana que ve, en principi, es podran registrar els nadons aquí a l'hospital. Dic en principi perquè la data no està confirmada. Després el pare, en vez d'anar al jutjat, ho podrà fer l'endemà, aquí, abans de sortir de l'hospital, amb una recepció que ja li diran quina, i quedaran registrats sense haver de mobilitzar-se amunt i avall, amb papers, cap aquí, cap allà. Des del Departament de Salut s'ha impulsat el protocol de reordenació dels serveis materno-infantils de Catalunya i des de l'Hospital d'Olot el vau implementar el 2007-2008, doncs, que inclou un protocol doncs, de l'atenció natural al part natural. Ens pots donar una mica d'informació de exactament què inclou? Sí, és cert. Nosaltres des del 2007, vale, que som centre acreditat per part natural, vale, assistim parts naturals, vol dir això, però no necessàriament totes les dones han de tenir el seu part de manera natural. Vol dir que sempre tenim en compte els desitjos de la dona, vale? I sempre i quan es pugui complir. Llavors, en alguns casos, les dones es preparen des de les classes i elles tenen uns objectius marcats i a algunes els agradaria parir de manera natural, però que el transcurs del treball de part canvien d'opinió, doncs no passa res, intentem doncs, ajudar-la, acomodar-la, que porti el millor dolor com sigui possible i si decideix que en aquell moment es finalitza el part natural i pot passar amb tècniques farmacològiques, que seria l'anestèsia per treball de part, doncs llavors es respecta la decisió de la dona en tot moment. Per tant, quins mètodes del control del dolor oferiu des de l'hospital i quins són els nivells de monitorització que inclou? Vale. Tenim no farmacològic, vale? Mètodes no farmacològics per ajudar al control del dolor, és que la gestant, que la dona, busqui la posició en què estigui més idònia, més correcta. Llavors es pot mobilitzar,
pot ficar de quatre posició de gat, quatre grapes, es pot ficar de lateral, pot pujar, baixar escales, buscar com està a cuclilles, buscar la posició en què se senti més còmode en aquell moment. Llavors, a part d'això, escalfor local, simfisis pública, zona lumbosacra, on ella tingui el dolor més centrat, llavors tècniques de respiració, que se'ls hauran ensenyat des de les classes de preparació per al naixement, massatge, aromateràpia amb difusor, vale? Musicoteràpia, llavors dilatació a l'aigua. Tot això seria tècnica no farmacològica que nosaltres podem acompanyar a la dona, vale? Durant el seu treball de part, vale? I el que nosaltres podem oferir. Llavors, pilotes, l'esferodinàmia, vale? Dilatació a la pilota, la cadireta de parts, buscar, bueno, com se senten més còmodes i donar el suport també emocional i estar al seu costat presentes. No en tot moment, perquè també és un moment molt íntim, molt privat, molt d'elles, que hem de preservar la intimitat, però hi ha noies que t'ho demanen més i que volen que hi siguis, i hi ha noies que no t'ho demanen tant i que volen anar fent més el seu aire. Però això no vol dir que, pel fet de no estar allà al seu costat enganxades, vale, els tinguem descuidades. No, nosaltres anem fent monitoritzacions, vale? Poden ser intermitents, poden ser contínues. Serà contínua sempre i quan hi hagi una anestèsia, una epidural, estem parlant, o sempre i quan hi hagi també fàrmacs tipus oxitocina, vale? Que necessitem també saber en tot moment com està l'estat del benestar fetal. Vale? Llavors, no cal monitorització contínua, quan que es pot fer intermitent i de manera discontínua, doncs amb evolucions de treball de part normal, i que la noia va controlant el dolor amb aquestes tècniques no farmacològiques que he esmentat anteriorment. L'Hospital d'Olot és un hospital comarcal. En cas doncs, que l'embaràs hi hagi algun risc associat tant mèdic obstètric com de salut mental i es necessiti doncs, una atenció més complexa, quines són les vies de derivació que utilitzeu i l'hospital de referència? Vale. Nosaltres assumim gestants amb un creixement intraúter correcte de la criatura a partir d'uns 35 setmanes de gestació. Ja es podrien quedar al nostre centre, al nostre hospital, i parir amb nosaltres. Sempre que rebem una dona de 35 setmanes a 37 de gestació, que és quan l'embaràs, la gestació està considerada a terme, des de servei d'obstetícia es fica en contacte amb servei de pediatria i se'ls explica les característiques de la dona, del creixement, com ha sigut el control de l'embaràs i si l'assumim o no l'assumim. Podem dir de manera general que a partir de 35 setmanes, amb un creixement intraúter correcte a nivell fetal, es queden al nostre centre, tal com he dit. Molt alt risc obstètric o que necessitéssim derivar aquesta dona, se n'aniria a l'Hospital Doctor Josep Trueta de Girona, que és el nostre de referència. Això pel que fa a la gestant de molt alt risc obstètric. Pel que fa al neonat, en el moment del naixement, si necessités unes cures intensives, vale? Nosaltres estabilitzem el nadó i llavors, a partir d'aquí, ens ficaríem en contacte amb el SEM pediàtric, que és el que després gestiona la derivació, que sol ser en principi intentem Hospital Doctor Josep Trueta també, per proximitat, però en alguns casos el Trueta no hi ha lloc, estan plens i ens deriven aquests recent nascuts en algun altre centre de Barcelona. Molt bé. I quines millores hi ha hagut doncs, en el servei de maternitat des que us heu instal·lat a l'Hospital Nou? Vale. Nosaltres, millores, la veritat és que seguim treballant igual de bé tot l'equip. Jo dic, el funcionament és el mateix que treballàvem a l'Hospital Sant Jaume, a l'antic hospital, amb avui dia com estem treballant a l'Hospital d'Olot i Comarcal. Ens facilita, vale, les instal·lacions ens faciliten que ens sigui més fàcil, perquè venim d'un lloc molt petit, que no podia créixer perquè no tenia més espai, vale, i ara tenim una sala de parts molt ben adequada, que disposem de tres sales de parts,
una sala de reanimació neonatal, la que dèiem que estabilitzaria amb el nadó abans de previ un trasllat, i tenim una sala d'exploració, que fem urgències obstètriques, urgències ginecològiques. Llavors, el servei ha crescut. La demanda també ens ha crescut molt més. Però també les instal·lacions ens permeten que nosaltres puguem treballar amb més facilitat i amb més comoditat i donar, doncs, tota aquesta oferta que ja oferíem a la dona abans, doncs, continuar donant-la aquí, però treballant amb més comoditat i més espai. Dins de les millores, volem incloure, doncs, que el pare pugui ser present en cas de cesària programada. Quan es posarà a pràctica? A la pràctica, la cesària acompanyada, ¿vale? La cesària acompanyada per la parella o per la persona que la gestant desitgi, que entri dins quiròfan, es durà a terme, doncs, a mitjans de juliol començarem, ja tenim el protocol aprovat, i a partir de mitjans de juliol les cesàries programades podran, que la persona vulgui entrar i desitgi, podran entrar a quiròfan. Molt bé. I dins dels avantatges que inclou, doncs, aquest nou servei, el pare quines funcions podria fer, doncs, dins d'una àrea com és quiròfan? Podria potenciar, per exemple, el pell en pell? Ens serà molt útil al pare. Ho venien demanant les dones del que havíem, quan els pares podrien entrar. Llavors, breument ja entraran, els que desitgin entrar-hi amb les cesàries acompanyades. I la veritat és que la dona se sentirà, doncs, acompanyada per la seva parella, que és qui ha d'estar present en aquest moment del naixement del seu fill, i donant-li tot el suport emocional, moral, que fins ara estem fent les llevadores i que no deixarem de banda, però que ho farem conjuntament, i també tindran la parella, que és qui volen tenir allà, doncs, per començar a iniciar el pell a pell, des de que el nadó surt de l'úter, en contacte amb la mare, el pit, i el pare estant-hi present, i estaran tots tres des de quiròfan, vale? Fins que surtin de quiròfan i seran traslladats a fer la reanimació a sala de parts. No es quedaran fent la reanimació tampoc a dintre quiròfan. Sempre i quan el servei de sala de parts permeti que no tinguem un overbooking de dones parint i que necessitéssim la sala per tenir-la ocupada amb dones de treball de part, es faria la reanimació també fora, amb nosaltres, a sala de parts. O sigui que entraran a quiròfan tots tres, entraran a quiròfan, perdoneu, la gestant amb la parella, i sortiran tots tres i ja serà una continuïtat. I també amb aquestes noves instal·lacions disposeu, doncs, d'una banyera de dilatació que les dones poden utilitzar. Ens pot explicar una mica quina és la funció, doncs, d'aquestes banyeres i quines són les condicions necessàries per poder-la utilitzar? A sala de parts, tal com he dit, hi ha tres sales. Tres sales destinades a treballs de part, siguin naturals, siguin amb anestèsia. El que passa que, si són naturals, vale, tenim tots els requeriments necessaris per ajudar aquesta dona. Una, la banyera, per fer la fase de dilatació, que és la primera fase del treball de part, dilatant i com a mesura de confort a dintre l'aigua. Aquesta noia ha d'entrar a l'aigua amb unes condicions, vale, del coll d'úter concretes. No pot entrar a l'aigua a la primera contracció que tingui, perquè també després, si no, l'aigua ens podria frenar una miqueta el treball de part. Llavors, ha d'entrar en el moment oportú. Abans d'entrar a l'aigua, tal com hem dit, hi ha totes les altres mesures no farmacològiques pel control del dolor, que pot ser, doncs, la pilota, que pot ser la mobilització, totes les que he descrit anteriorment, vale, per ajudar a que aquesta noia entri en un moment òptim a dintre la banyera, perquè quan la fase activa del treball de part està ben arrencada, llavors aquest part no es frena. Llavors és una mesura de confort molt bona, que la tenim concretament aquesta banyera a la sala 3 i enfocada per dilatar. A les altres sales, sala 1 és una sala preparada també per parts, siguin amb medicació o sense medicació, però que no tenim la banyera. La banyera en tenim una, que la tenim ubicada en una sala. Llavors també a la sala 2 tenim el Convitrà, que és la cadireta de parts, que tal com us demostrarem, doncs, veureu totes les instal·lacions i com podem ajudar la dona.
I ens podries parlar una mica de xifres, ara per anar acabant l'entrevista, una mica de quants naixements facilita l'Hospital d'Olot? Sí. El 2015 vam tancar amb 426 parts al nostre hospital, l'Hospital d'Olot. Aquest 2016, de moment tenim uns 224 a dia d'avui, o sigui que anem incrementant nosaltres una miqueta el nombre de parts, però que ja és un gran guany perquè tenim hospitals del voltant que han anat perdent nombre de parts o han anat o algun que s'ha mantingut. Llavors això és un plus nostre perquè veiem que nosaltres estem amb tendència a l'alça. Llavors aquesta tendència a l'alça sembla ser que la gent ens ve a buscar perquè doncs, els ajudem i som centre acreditat per part natural, ara breument entraran els pares a les cesàries. Estem ajudant a les dones a que puguin parir de la millor manera possible i la que desitgen elles, sempre i quan les condicions maternes i fetals ho permetin. En relació doncs, a aquests cuidats de qualitat que oferiu des de l'hospital, en termes d'alletament matern, sabem que des de l'OMS i l'UNICEF recomanen l'alletament matern fins als 6 mesos. Quines són les xifres que aconseguiu doncs, des de l'hospital? Des del servei de llevadores i concretament des de les classes de preparació al naixement és on comencem a formar les dones doncs, amb la lactància. Nosaltres promocionem lactància materna, evidentment, per als beneficis que comporta a la mare i els beneficis que comporta amb el recent nascut. Però les xifres, no, veiem que a nivell d'Olot i comarca tenim unes xifres molt bones. Jo et diria que superem les xifres de lo que recomana l'OMS i la UNICEF. La dona sol alletar molt en la nostra zona. Et diria jo 8-10 mesos, com a mitja, perquè hi ha la que alleta un any i un any i mig, i alguna dos, no hi ha límit per dalt i tampoc hi ha límit per baix. Tot i que nosaltres també, al ser professionals, la noia que té molt clar que el nostre deure és informar i que elles, dels beneficis que he dit, però que elles triïn amb els seus temes de salut, la noia que té molt clar que aquesta noia no vol alletar de manera matern, vale? De manera la més natural, materna, doncs llavors nosaltres també ens hem d'assegurar d'acompanyar-la en aquest alletament artificial i saber que aquesta noia doncs, sap quina quantitat li ha de donar a la seva criatura, sap preparar biberons i sap esterilitzar, o netejar i esterilitzar el material. Per tant, veiem doncs, que hi ha una continuïtat en els cuidats i que respecteu doncs, els desitjos de la dona i les seves preferències. Llavors, vosaltres teniu alguna mena doncs, de recompte d'aquestes experiències de les dones? Us han arribat algun feedback per saber si les dones estan contentes doncs, de les noves millores del servei i les noves instal·lacions? Des del gener estem fent una enquesta de satisfacció que la recollim a la visita de la quarantena, o sigui que la visita de quarantena és un cop i ja donem per finalitzat l'embaràs, el part o el postpart. Llavors, és una enquesta totalment anònima i que estem mirant, aviam si hi ha algun punt de millora a nivell de llevadores, sempre parlo, durant la gestació o control de la gestació o en el moment del part o en el postpart. Les enquestes que tenim recollides des del gener fins a aquest primer mig any, fins a dia d'avui, de moment el feedback que estem rebent és molt i molt bo, molt i molt bo. Sí, estem contentes de la feina que estem fent des de tot l'equip.